Veïns i veïnes de la ciutat de València, em dirigisc a vosaltres per animar-vos a celebrar este 9 d'octubre, Dia dels Valencians i Valencianes. I ho faig des del Museu Històric que acull l'Ajuntament per a convidar-vos a participar en tots els actes que hem programat i que fan acostar-nos als arrels del nostre poble. De la mateixa manera que hem obert per a tota la ciutadania les portes d'esta casa consistorial, volem fer d'este 9 d'octubre una celebració àmplia, oberta a totes les persones que viuen, treballen i s'estimen València. En uns moments difícils per a moltes famílies, vull expressar-vos un missatge d'unitat. Des de la pluralitat, ens hem de mantindre units i unides per a superar qualsevol obstacle. Eixa unió també defineix la nostra identitat com a poble i volem demostrar-ho este 9 d'octubre en la processó cívica de la Senyera que recorrerà el centre de la ciutat. Per això vos faig esta crida a la participació, tant de qualsevol persona com a totes aquelles entitats que vulguin unir-se a esta gran marxa de valencianitat. Ja toca, valencians i valencianes, unim-nos i disfrutem del nostre dia.